que vol dir de popular, amb una lletra d'un poeta amic nostre de Girona, que també parla d'indis per variar, però només són metàfores. En fi, això, Ultramontanos, amb la boina vermella de Carlins, encara que sigui mental i no del tot veritat. A galop, el cimall del cavall, a través de la planícia d'herba fina i grans roques vermelles, flanquejant la terra sagrada, nu i de cos fibrós i de llarga cabellera negra, rialler amb l'art de corda de tripa i fletxes amb plomes de colors llampants, lliure com els búfals pasturant i el vol de les àligues al cel, cantant les gestes de la tribu i el poder dels déus del tòtem, il·luminat per la intermitent llum blava d'un anunci de neó que es filtra pel fenestrell d'un estret recambró, assegut en cadira de rodes, veient el televisor, la cara dels avantpassats que el criden pel nom. Reflectint-se en un cossi